L'Ajuntament de Banyoles ha convocat la desena edició dels Premis Banyolí de l'any amb l'objectiu de posar de relleu un any més l'important tasca que fan persones, empreses o entitats del municipi i de la comarca i reconèixer-les públicament. Els premis es lliuraran al decurs d'un acte al que s'esperen entre 250 i 300 persones i que se celebrarà el divendres 21 de setembre al Pavelló de la Farga, que es converteix en la seu permanent per raons d'aforament. Aquesta és una de les novetats d'aquesta desena edició, com també ho és la retransmissió en directe per les televisions de la xarxa, un extrem que s'està negociant. Un altre aspecte a destacar serà el fet que l'acte sigui presidit pel president de la Generalitat, Quim Torra, que agafa el relleu de Carles Puigdemont i d'Artur Mas, que van presidir-lo el 2016 i el 2017, respectivament. L'alcalde de Banyoles, Miquel Noguer, remarcava una vegada més que aquests són uns premis de la societat civil per la societat civil i no pas un acte de lluïment de l'equip de govern, com ha manifestat en alguna ocasió algun grup de l'oposició. Jo crec que no ha pogut qüestionar ningú mai ni cap premi, perquè entre altres coses, allò que podien dir que són els premis del govern, això no és cert, perquè al final hi ha la implicació d'uns jurats externs pels premis a la millor trajectòria i la millor iniciativa social i la millor iniciativa social i empresarial en la qual s'involucren els premiats de l'any anterior. Un any més, els Premis Banyolí de l'any es dividiran en quatre categories, les de millor iniciativa social i de millor iniciativa empresarial, que disposen d'un jurat especialitzat, la de millor trajectòria personal, que atorga la Junta de Portaveus de l'Ajuntament de Banyoles, i el Banyolí de l'any. Aquest darrer té dues fases de votació, una primera fase en què tothom qui ho vulgui pot proposar el seu candidat justificant els mèrits, i una segona fase en què són els anteriors jurats els qui proclamen el guanyador o guanyadora d'entre els tres candidats més proposats pels ciutadans. Des d'aquest dilluns i fins al 16 de setembre, tothom pot proposar el seu candidat a través de la butlleta que es pot trobar al butlletí municipal o bé a través del web www.banyoles.cat.